Bona tarda i benvinguts a un blog de baluards i canons. Som direcció Tortosa un any més, 4 d'octubre. Aquest cap de setmana tornem a participar en el setge de la ciutat de Tortosa de l'any 1708 i tot i que no és el millor angle per gravar això, és una excusa per gravar una mica més de blog. Hola. I portem una bona estona al cotxe ja, però ja ens queda poc tros per arribar. Tenim moltes ganes de veure el campament, de muntar-ho tot, de retrobar-nos amb els companys i de començar aquest cap de setmana de recreació i ens hi acompanyareu un any més. Bé, ara ens acompanyareu, anem cap als campaments, ja hi ha gent muntant-los, us ensenyarem una miqueta com està tot. Demà comença la recreació. Bon dia. Anem cap al campament ja. Aviam què tal han dormit els altres. Companyí, puja el sol pel gos. Companyí. Agua. Companyí. Agua. Ah, però l'heu liada, Companyí, ara van, maus. Endavant. Ai, más tontos! Esto m'espalta. Per això ens hem reclutat a l'exèrcit. Ja ho veig, ja. Bueno, no sigui vera. Està molt bé, perquè una part... la blonde, il fait bon.
creixent. Aquest any potser hem minvat una mica, però mantenim l'esperit i la il·lusió ben vius. I bé, vam perdre l'edició del Covid, no va ser per cap altra causa. A més de Tortosa hi ha Mallorca, Cartagena, Eivissa, Maó, el Castell de Menorca. A participar d'aquesta festa, aquesta és la seva. Des de Miquelets de Catalunya ens hem proposat que de cara a l'any que ve ja disposem d'un grup local, equipat com molts d'aquests soldats que veieu per aquí al voltant, que en total, l'altre avantatge. En aquest cas potser no aconseguiran grans resultats, però si més no, ha estat bastant a prop dels grans econòmics. També hi ha hagut algun impacte al reducte, per jutjar pel ocupa una posició, suposem que per atacar el flanc. Les files s'han començat per intentar llançar magranes a l'interior del reducte. Tindrà unes conseqüències desastroses pels defensors. Sembla que veient la habilitat dels atacants, finalment els defensors estan intentant plantar cara i fer una sortida. El flanc esquerre.
el Borbón que intenta saltar el reducte. L'altre està... Companyí, en avant! Up!